El procés participatiu Ágora Terrassa és seleccionat per entrar al banc de bones pràctiques dels governs locals. La iniciativa impulsada per l'Ajuntament amb la unanimitat dels grups polítics ha estat triada per la seva aportació innovadora i de qualitat en l'àmbit de la participació ciutadana. L'empresa de components plàstics per a cotxes Nifco manté l'aposta per la planta de Terrassa. Ho confirma amb l'ampliació de la fàbrica que està fent. A més, el compromís ha quedat palès durant la jornada que l'empresa ha fet aquest dissabte i que ha comptat amb el cònsul del Japó i l'alcalde de Terrassa com a convidats d'honor per donar el tret de sortida a la celebració. I coneixerem l'escepticisme de comissions obreres davant les paraules del conseller de Salut, Antoni Comín. El sindicat denuncia que l'anunci del passat dia 13 de traspassar activitat i plantilla de la Clínica del Vallès, el Consorci Sanitari de Terrassa i el Parc Taulí de Sabadell no va acompanyat de cap document. Comissions diu que només són promeses i que cal concretar-les. Hola, què tal? Molt bona nit. Avui dilluns parlarem de tots aquests temes, però també de la nova llar residència que Prodis ha posat en marxa a Cantusell. S'ha inaugurat aquest cap de setmana. La Fundació inicia així un nou projecte on les llars siguin autèntics habitatges. El següent pas serà una nova llar residència-taller a Torre Sana. I en esports, començarem parlant del Terrassa, i és que Toni Rodríguez liderarà un projecte ambiciós per aconseguir l'ascens del Club Agarenc. El Terrassa ha confirmat la renovació del tècnic per a la propera temporada. Juntament amb Cristian García, Rodríguez haurà de liderar un projecte que ha de lluitar per l'ascens amb un equip que tingui un clar accent terrassenc. I també veurem el pilar caminat que els minyons van fer dissabte a la seu d'Ègara amb motiu de la Diada del Patrimoni. Els malves van tornar a creuar el pont de Sant Pere amb aquesta construcció. En aquest dia tan especial han estat acompanyats per la colla abella dels xiquets de Valls i els nens del Vendrell. La Federació de Municipis de Catalunya i de la Fundació Carles Pi i Sunyer d'Estudis Autonòmics i Locals ha inclòs Àgora Terrassa en el seu Banc de Bones Pràctiques dels Governs Locals. L'han seleccionat per ser innovador a l'hora d'obrir un diàleg amb els ciutadans i fer front conjuntament als reptes de la ciutat. Àgora Terrassa ha estat inclosa al Banc de Bones Pràctiques dels Governs Locals de la Federació de Municipis de Catalunya i de la Fundació Carles Pi i Sunyer d'Estudis Autonòmics i Locals. Aquest procés participatiu impulsat per l'Ajuntament amb la unanimitat dels grups polítics ha estat seleccionat per la seva aportació innovadora i de qualitat en l'àmbit de la participació ciutadana. L'Agora Terrassa va ser del 2013 al 2015 un espai obert de diàleg amb l'objectiu d'afrontar els principals reptes de ciutat amb el compromís i la col·laboració entre administració, ciutadania i entitats. La iniciativa es va centrar en establir dinàmiques de consens per fer-se preguntes, fer aflorar idees, projectes i valors amb la participació de representants polítics, entitats i col·lectius, així com treballadors municipals i ciutadans a títol individual. Agora Terrassa va recollir més de 200 qüestions en la seva diagnosi de les necessitats de la ciutat. Preguntes que es van traduir en sessions de treball i, finalment, en 30 projectes. A les reunions hi van participar més de 180 persones i més de 3.000 en els seus plans. Del conjunt d'experiències impulsades destaca Art Llibre, una proposta d'intercanvi de llibres que aprofita els troncs dels arbres caiguts per les ventades del desembre de 2014. El president de la Generalitat de Catalunya, Carles Puigdemont, presidirà els Premis Cambra 2016. Serà en l'acte de lliurament dels guardons previst per al proper 15 de juny a Sant Cugat del Vallès. L'esdeveniment reunirà al voltant de 500 persones, directius d'empreses i personalitats del món econòmic de la demarcació, així com representants polítics i institucionals d'arreu del territori català. Amb el nou eslògan orientat a l'optimisme i la prudència, mirem endavant, els Premis Cambra 2016 rendiran homenatge a les empreses de la zona que seran guardonades per la seva iniciativa emprenedora, singularitat empresarial i capacitat competitiva. L'empresa Nifco manté l'aposta per la planta de Terrassa i ho demostra fent una ampliació. El compromís ha quedat palès durant la jornada que l'empresa de components de plàstics per a cotxes ha fet aquest dissabte. El cònsol del Japó i l'alcalde de Terrassa han estat els convidats d'honor per donar el tret de sortida a la celebració. Nifco, l'empresa de components plàstics per a automòbils, compleix 15 anys a Terrassa i ha ofert una jornada de portes obertes pels treballadors i familiars amb una zona de jocs pels més petits. El cònsol del Japó, Hiroyuki Makiyuchi, i l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, han estat els convidats d'honor per donar el tret de sortida a la jornada. Després d'uns minuts inicials d'intercanvi d'impressions, una representació de Nifco, encapçalada per Mario Dembraver, director general de Nifco a Espanya, ha explicat al cònsol, a l'alcalde i al segon tinent d'alcalde l'ampliació que faran que els permetrà incrementar la facturació i la plantilla. Justament ara acabamos de hacer una ampliación de la zona productiva, que nos permite crecer en este año y en el año que viene, más o menos un 25%, y también nos per permite aspirar a nuestro plan a más largo plazo de llegar a 50 millones de facturación en el 2020. La comitiva ha pogut veure el funcionament de la planta i ha rebut les explicacions de part dels seus responsables. Per Ballart, Nifco és un símbol i un orgull per Terrassa. És un orgull tenir eh, empreses de, de referència a nivell internacional, en aquest cas en la, en la fabricació de components plàstics pels, pels automòbils, i sobretot el que, el que volem és que, que es quedin a Terrassa, i per tant, en aquest sentit, doncs, des de, de l'Ajuntament de Terrassa, eh, tot el possible treballant amb ells en temes de, de formació. De fet, hi ha, hi ha un projecte conjunt de, de formar persones a través de, del campus professional de Vallparadís, i per tant, crec que aquesta és la línia. La de Nifco a Terrassa és l'única que té la companyia japonesa a tot Espanya. Entrem en temes de sanitat. Ara, desconfiança de comissions obreres davant l'anunci del conseller Antoni Comín fa uns dies de desprivitització de la sanitat catalana. El sindicat critica que s'han fet unes declaracions grandiloquents, però sense comptar ni consultar amb els treballadors ni amb els seus representants. El model, consideren, ha de canviar, però no es pot fer en quatre dies. Excepticisme de comissions obreres davant les paraules del conseller Antoni Comín de fa dues setmanes, quan va assegurar que es traspassarà l'activitat i la plantilla de la clínica del Vallès al Consorci Sanitari de Terrassa i al Parc Taulí. El sindicat aposta per una sanitat pública, però creu que canvia de model després de gairebé quatre dècades privatitzant serveis i derivant pacients i pressupostos a les clíniques privades, necessita alguna cosa més que declaracions grans no es pot abordar un problema com aquest eh, des de les declaracions com si gran diluents, com, com, com si fossin els salvadors de no sé quin model eh, i això és el que està fent la conselleria eh, perquè prèviament no ha acordat ni ha treballat el tema amb la representació legal dels treballadors ni amb els sindicats, ni amb les empreses, i ha fet un anunci sense tindre res eh, parlat. És més, de les comissions tècniques ha deixat fora els treballadors i ja, els sindicats i a les comissions tècniques s'han decidit moltes coses que ara afectaran molt directament a les relacions, a, a les relacions a, Eh, laborals. Rodríguez veu imprescindible acompanyar l'anunci de l'explicació de com es gestionaran els canvis i que aquests no afectin a la qualitat del servei que reben els ciutadans ni als llocs de treball. El sindicat veu darrere de la promesa del conseller una manera de treure'n rendiment polític i electoral. Recorda també que no hi ha cap document, cap pla de reco·locació que acompanyi les paraules de comin. Diuen també que ni els sindicats ni els comitès han participat fins ara en cap reunió de treball dels futurs plans d'empresa. Continuem en temes de salut. Catalunya Sí que es pot ha organitzat un acte en defensa de la sanitat pública a la ciutat i arreu de Catalunya amb el títol La salut a Terrassa pronòstic reservat. Ho ha fet en un esdeveniment obert a la ciutadania aquest passat divendres al Centre Cívic President Macià, al barri de Sant Pere Nord. La xerrada ha comptat amb la participació d'Albano Dante Fachin, diputat de la formació al Parlament de Catalunya, Toni Barberà, membre de Dempeus per a la Salut Pública, i Jaume Pavia, de la Plataforma en Defensa de la Sanitat Pública de Terrassa. Nombrosos militants i simpatitzants del Vallès Occidental han participat aquest dissabte en el procés participatiu per definir el futur de Convergència. Al llarg de tot el dia s'han desplaçat per als 12 punts de votació repartits per la comarca en una jornada que s'ha desenvolupat amb total normalitat i sense incidents remarcables. A Terrassa, una de les cares més conegudes que s'ha apropat a votar ha estat Josep Rull, actual conseller de Territori i Sostenibilitat. També han participat en la consulta antics regidors i responsables polítics locals. Arreu de Catalunya els militants han donat un ampli suport a crear un nou partit, mentre que l'opció de la renovació ha estat minoritària. La jornada també ha servit per escollir Francesc Homs com a proper cap de llista de convergència a les eleccions del proper 26 de juny. Prodis ha posat en marxa a Cantusell una llar residència concebuda com un habitatge. Es va inaugurar oficialment aquest dissabte. La Fundació enllega així un nou projecte on les llars siguin autèntics habitatges. El següent pas serà una nova llar residència taller a Torre Sana. Prodis ha inaugurat oficialment una nova llar residència a Cantusell. Amb aquesta nova casa, l'entitat posa la primera pedra a una nova filosofia de llar residència concebudes clarament com un habitatge. Ens hem proposat fer un projecte que té uns objectius molt clars. No? En primer lloc, això aconseguir que els espais, les vivendes on han de viure les persones que fan ús d'un servei d'habitatge de prodis doncs puguin viure en un, lloc, en un lloc on tots voldríem viure, no? en una casa, en realitat. No? no en un centre que es vegi doncs, com una residència, sinó que es vegi com una llar. No? L'objectiu és normalitzar i integrar les persones amb capacitats diverses i els seus espais dins la ciutat, el segon pas en aquesta línia serà la residència taller de Torre Sana, un projecte que esperen que aviat vegi la llum. A la inauguració hi van assistir quasi un centenar de persones, entre les que viuen a la llar, familiars, amics i representació oficial de l'Ajuntament. L'escola Badruna Vall està d'aniversari i ho ha celebrat amb un acte multitudinari a l'Auditori Municipal de Terrassa. Són 160 anys d'història que han resumit en un vídeo i en un llibre presentat a motiu de la celebració el passat divendres. Situat al centre de la ciutat, el Badrona Vall és una de les escoles d'inspiració cristiana amb més història i arrelament a Terrassa. Des de la seva fundació l'any 1856, ha treballat per l'educació dels infants i dels joves. L'antiga escola és ara un centre renovat en noves instal·lacions, nous equipaments i serveis on es combinen una llarga tradició pedagògica amb una visió actual de l'educació. La identificació... Continuem dins l'àmbit educatiu i és que l'Escola Bressol Municipal Tabalet ha celebrat aquests darrers dies a les seves instal·lacions una mostra cultural. L'objectiu de la iniciativa, anomenada la Festa de les Cultures, ha estat fer visibles els diferents aspectes que conviuen tant al centre com a la ciutat. Aquest divendres N'ha fet la clausura amb la participació de bona part de la comunitat educativa de l'escola i amb la presència també de responsables polítics municipals. L'escola Brassol Tabalet, ubicada al barri de la Grípia, compta amb 64 places i fa horari de matí. El seu projecte educatiu ofereix un entorn estimulant i agradable que fomenti l'autoestima, l'autonomia i la socialització dels infants, col·laborant estretament amb les famílies. Des d'un Mas Barato volem que ens diguis la diferència entre aquesta rentadora i aquesta altra. Ah, exacte, l'única diferència és el seu preu. Estalvia comptant electrodomèstics de qualitat directament de fàbrica. Vine a conèixer la nostra botiga al carrer Maria 157. A un més barato, si pagues més pel mateix, és perquè vols. A un més barato patrocina els esports. Comencem els esports parlant del Terrassa i del seu futur. Bona nit, Joan. Bona nit, Laura. Sembla que l'entrenador seguirà sent el mateix. Sí, de fet, eh, tot estava ja pràcticament ja fet, eh, ja ho dèiem també divendres, i finalment s'ha fet oficial aquest acord. Com dèiem, divendres ja informàvem que l'acord estava cada cop més a prop i així ha estat. Era la primera opció, Toni Rodríguez, per la Junta Directiva. El tècnic agarenc, juntament amb l'exterracista Cristian García, han de liderar un projecte ambiciós per lluitar per l'ascens de categoria. Toni Rodríguez dirigirà el Terrassa Futbol Club la pròxima temporada. Divendres de la nit, el club va comunicar la seva renovació, després de la reunió que van mantenir els màxims responsables de l'àrea esportiva, amb el president Jordi Cuesta al capdavant, amb el tècnic Agarenc i Sebastián Corpes, el seu segon a la banqueta. De fet, Toni Rodríguez havia posat com a condició per seguir la continuïtat del seu ajudant, un aspecte que ha comportat la desvinculació de José Luis Duque. El president del Terrassa assenyala que el tècnic agrenc era la primera opció i que confia en ell per liderar un ambiciós projecte per a la propera temporada. Jo crec que ho ha guanyat, té mèrits per fer aquesta renovació i ara veurem que li comencem a donar amb un projecte de zero si realment, i nosaltres creiem, que pot fer un bon, una bona tasca i crear un bon equip competitiu i molt ambiciós. Volem fer un projecte molt ambiciós de cara a la temporada vinent. Jo crec que el nostre projecte de cara a l'any que ve és pujar a segona B sí o sí. Toni Rodríguez treballaria colze a colze amb l'exterracista Cristian García, que es desvincularia del Tenerife per tornar a la seva ciutat. De fet, el defensa va estar a punt d'incorporar-se a aquesta temporada. Cristian combinaria la seva tasca com a jugador amb la d'assessor esportiu a l'hora de confeccionar la nova plantilla. Ell liderarà un nou projecte esportiu basant en que sigui un jugador i establint aquests contactes de futurs jugadors de l'elit, sobretot de segona B, que té coneixement per portar i fer una bona tasca esportiva. No ens agradaria cometre els mateixos errors de la temporada passada i creiem que un jugador, eh, director esportiu, no el veiem clar. No? evidentment, ell com a assessor esportiu, diguem-li aquesta nova faceta entre en una àrea esportiva i el vestidor sí que és i l'està fent, no? Per tant, eh, tornaríem a dir que segurament tindrem un director esportiu que està treballant colze a colze amb el Cristian García. El Terrassa, doncs, vol confeccionar una plantilla de qualitat que lluiti la temporada vinent per l'ascens. S'oferirà la renovació a jugadors que són de la màxima confiança per a Toni Rodríguez i que s'afegiran a Xavi Boniquet, l'únic amb contracte en vigor. A més, aquest nou equip tindrà un clar accent a Garenc, per la qual cosa el club ja treballa en recuperar jugadors que militen en altres clubs i que han passat pel Terrassa com el porter Ortega, Carles Montoro, Àlex Fernández, Raúl Torres i Òscar Sierra, entre altres. Per la seva banda, el Terrassa 1906 ha confirmat el descens a la segona catalana després de perdre dissabte amb la Ràpitenca en el darrer partit dels de Dani Oréndez a l'Olímpic. Tot i això, el filial té encara opcions de salvar-se, però dependrà dels ascensos dels equips catalans a la segona div divisió B. El Terrassa Futbol Club 1906 ha perdut aquest dissabte per 0 a 1 amb la Rapitenca, un resultat que condemna l'equip de Dani Urendez a la segona catalana com a pitjor 14è classificat dels dos grups de la primera catalana. Ara els agrencs han d'esperar l'ascens de dos equips de tercera divisió a segona B per salvar la categoria. La rapitenca, que també necessitava els tres punts per no dependre de l'última jornada per aconseguir la permanència, ha sortit més endollat al partit. Sebas han estat les primeres aproximacions en perill, tot i que ganya també ha pogut avançar al Terrassa 1906. En el minut 33 ha arribat l'únic gol del partit, quan Àlex ha guanyat la defensa local per velocitat i ha batut Xavi Jurado. En el segon temps, l'equip d'Urende ha disposat d'alguna ocasió per empatar, però també el porter de ha hagut d'intervenir per evitar el segon de la Rapitenca. Al final, derrota que sentenciava els agrencs al el descens de categoria. El partit era, pues, era nuestra nostra final, era nuestro nuestro partido creo que no, no, no s'ha hecho justícia con lo visto en el campo y bueno, era, sabíamos que era salir a tumba abierta, a ver, no nos quedaba otro que no fuera a ganar y ya salió Cruz. Yo creo que hemos hecho como mínimo opciones de poder haber como mínimo empatado el partido. El Terrassa 1906 tancarà la Lliga visitant diumenge el Lleida B. Qui sí està més a prop de jugar a la primera catalana la temporada vinent és el Sant Cristòbal. Dissabte els parroquials van derrotar el Camp Arellada en un derbi intens i que no es va decidir fins al darrer minut. A més, es col·loquen líders, ja que el Ripollet van ensopegar en la seva visita a Castellà. El conjunt de Quique Castro depèn de si mateix per pujar de categoria el proper diumenge al camp del Vic-Rioprimer. El Sant Cristòbal depèn de si mateix per pujar directament a la primera catalana en la darrera jornada, sense passar per la promoció. En un partit molt disputat, els de Quique Castro han derrotat aquest dissabte per 2 a 1 al camp Parellada. La victòria parroquial, combinada amb l'empat a 0 del Ripollet al camp del Castellà, dona el liderat al Sant Cristòbal. Els agarencs tenen un punt més que els ballesans. El derbi ha estat marcat per les expulsions, ja que les tres que hi ha hagut han caigut del bàndol visitant. El Camparallada, tot i no jugar-s'hi res, ha anat a per la victòria davant d'un Sant Cristóbal que no ha tingut la fortuna de cara. Fins a tres pals han evitat el gol local. Dos d'ells, d'Armenteros i d'Albert, al tram final de la primera meitat, que podien haver col·locat els de Castro amb avantatge abans del descans. El segon temps ha començat de la pitjor manera per al Sant Cristóbal, que als dos minuts ha vist com Toni posava el camp per allà de per davant. Els de Can Anglada s'han volcat a l'atac, però el gol no arribava. Les expulsions d'Omar i Ortega, aquest últim per tocar la pilota amb la mà dins l'àrea quan es cantava el gol de Pablo Prieto, han canviat el signe del partit. David ha empatat des del punt de penal. A partir de llavors, Ángel s'ha convertit en protagonista, ja que les seves aturades han evitat el 2 a 1. L'expulsió de Gil deixaria els de Juan Carlos Cazorla amb 8 jugadors als últims 10 minuts. Un xut de l'Arcón, que s'estavellava al pal, feia presejar el pitjor. Al final, però, Albert ha acabat donant la victòria al Sant Cristóbal en el darrer minut. Ha costat, com tots els partits que venim jugant esta última hora, pues doncs, hora, Ha sido disputado hasta el final, pero bueno, no hemos tenido la suerte de al final marcar el último gol con la jugada de Albert. Está claro que hoy lo importante era ganar, quizás los nervios nos han atenazado un poquito y bueno también pues el fútbol pues siempre son dinámicas y ahora mismo pues tenemos dinámica ganadora. Ha condicionado muchísimo el árbitro el partido cargándose un derby con unas tarjetas, muchísima facilidad para sacar tarjeta al camparellada. Nunca he hablado de los árbitros. pero en esta ocasión me parece lamentable la actuación arbitral, sinceramente. Le felicito al Sant Cristóbal por su, por su partido, pero no nos merecíamos, para mí, quedarnos con, por lo menos, con ocho jugadores en el campo. El Sant Cristóbal visitarà dimenge el Vic-Riu Primer, en horari unificat. Si els parroquials guanyen o fan el mateix resultat que el Ripollet, que rep el Sabadell Nord, l'ascens serà automàtic. Parlem d'hoquei i concretament de l'European Mamis Hockey Festival, disputat aquest cap de setmana a la Gara. La quarta edició va ser tot un èxit en un festival que també va comptar amb la presència de les màximes autoritats d'aquest esport. El Club Egara tanca la quarta edició de l'European Mamis Hockey Festival i ja pot dir que ha estat tot un èxit. Han participat 44 equips i 525 jugadores. Els equips els formen dones de totes les nacionalitats: espanyoles, belgues, alemanyes, holandeses, suïsses, angleses, argentines i italianes. Totes formen part dels equips de mamis de diversos clubs. La filosofia que hi ha al darrere és la diversió, crear bona sintonia entre els equips i donar sortida a una passió que els han contagiat els fills. Si normalment, pues, la influència a nivell esportiu pues va de hacia de arriba a baix, o sea, de pares a fills que que les influyen en el deporte que al final practica, pues aquí es como si se hubiera invertido la pirámide y son los hijos los que han influido en sus madres, eh, y las madres en edad ya adulta en un deporte que no es fácil como el hockey, pues han empezado a practicar este deporte. Tres dies de festival que també ha cridat l'atenció de les màximes autoritats de l'hoquei, els presidents de la Federació Internacional d'Hockey, de la Federació Espanyola i de la Federació Catalana. A més de la presidenta i vicepresident de la Federació Europea d'Hockey han vingut fins a Terrassa per veure l'Europeans Mamis Hockey Festival. Al final hi ha hagut l'entrega de premis a tots els 44 equips que han participat en aquesta quarta edició. Des del Club Egara han avançat que ja han començat a avançar en alguna novetat per la cinquena edició. Dissabte al migdia es va viure un dels moments més esperats del festival, la desfilada dels 44 equips i de les 525 participants que en formaven part. Les jugadores de la gara van fer el passadís a la resta d'equips. Finalment, les jugadores vincudes de fora també van fer passadís a les anfitriones. Tot plegat va acabar amb una exhibició dels Minyons de Terrassa. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, acompanyat del regidor d'Esports de Daninar, va rebre divendres a la tarda una delegació de la nova junta directiva del centre excursionista de Terrassa. La va encapçalar la presidenta de l'entitat, Eva Cervelló. L'acte que va tenir lloc a la seu d'alcaldia va servir per la presentació de l'entitat i per exposar els objectius del seu mandat. El centre excursionista de Terrassa, fundat l'any 1910, és una entitat que aglutina des de fa més d'un segle muntanyencs i persones interessades en el coneixement del patrimoni natural i cultural. Doncs amb aquest punt sobre excursionisme ho deixem, Laura. Més informació al llarg d'aquesta setmana i divendres hem de parlar d'aquest Sant Cristóbal a veure com encara aquest partit. Molt bé, Joan, moltes gràcies. Bona nit. Vinga, adéu, bona nit. Ho van fer l'any passat i aquest any hi han tornat. Els Millons de Terrassa han celebrat el Dia del Patrimoni d'una forma molt especial, creuant el pont de Sant Pere amb un pilar caminat. Molts ciutadans s'hi han apropat fins al conjunt monumental per no perdre s'ho. Un any més, el conjunt monumental de les esglésies de Sant Pere, la Seu d'Egara, ha acollit la Diada del Patrimoni. En aquesta ocasió, els milions de Terrassa han convidat la Colla Villa dels Siquets de Valls i els nens del Vendrell. L'espai s'ha omplert ràpidament per tenir un bon punt de visió per veure els diferents castells. Abans, però, els minyons han fet el pilar caminant des de la plaça de la Creu Gran a la Seu d'Ègara. Després hi ha hagut el ball de Gitanes de Terrassa, el dels bastoners de l'antic poble de Sant Pere i els gegants de l'antic poble de Sant Pere. Respecte a la Diada Castellera, els minyons han obert amb un 3 de 9 en folre, a la segona ronda amb un 4 de 9 en folre i per tancar la tercera ronda un 5 de 8. La Colla Vella ha optat pel mateix castell per obrir la primera ronda. Després han aixecat un 3 de 9 en Forra i després un 4 de 8 en Pilar. Per la seva banda, els nens del Vendrell han optat per un castell de 7 i 2 de 8 per les seves 3 rondes. Ens acomiadem. Recordeu que tenim més notícies al terrassadigital.cat i al Facebook i Twitter. Gràcies per la vostra companyia i fins demà, que acabeu de passar una bona nit.